El virus de la sida infecta les cèl·lules del sistema immunitari provocant la seva destrucció progressiva. Com a conseqüència, el sistema natural de defensa queda malmès i la malaltia progressa amb l'aparició d'infeccions oportunistes o càncer. Les teràpies antirretrovirals han aconseguit cronificar la malaltia, però no curar-la. La vacuna contra la sida, encara experimental, és el proper repte. D'ella s'espera que activi el sistema immunitari per a bloquejar la infecció i fins i tot ensinistrar l'organisme per a reconèixer i destruir les cèl·lules infectades. Per lluitar contra una malaltia infecciosa, la fita més important gairebé sempre és trobar una vacuna. És com per un club de futbol doncs guanyar el trofeu més preuat de la seva història, com podria ser una Champions, o com podria ser fer un gol al moment decisiu, al partit decisiu. En Josep Maria Gatell i en Bonaventura Clotet són directors de l'IVACAT, el Centre Català d'Investigació i Desenvolupament de Vacunes contra la Sida. Per la seva recerca del VIH, tots dos han rebut el Premi Josep Trueta al mèrit sanitari que atorga la Generalitat. Malgrat que no hi ha cura, els medicaments antirretrovirals han aconseguit que la sida passés de ser una malaltia mortal a una malaltia crònica amb una qualitat de vida similar a la del conjunt de població. En l'actualitat, la teràpia es dissenya segons la variant vírica del pacient i la medicació ha millorat notablement. I això s'ha assolit en molt poc temps. En menys de 10 anys de recerca vam poder aconseguir el primer tractament cap al 96, des d'aleshores s'ha anat millorant, cada vegada és menor el nombre de comprimits i actualment ja amb un sol comprimit es pot cronificar. La voluntat de trobar una cura ha empès molts científics a deixar de banda la competitivitat i treballar en xarxa a fi d'avançar en la recerca. En un laboratori no hi ha mai un sol investigador, sinó tot un equip que alhora es relaciona amb d'altres equips per sumar esforços. Organitzar un equip de recerca no és massa diferent que organitzar un equip esportiu. Els que guanyen les copes i els trofeus no són jugadors individuals, és tot l'equip, els que juguen i els que no juguen, i tota una sèrie de persones que estan darrere seu i que fan possible que aquests 11 que es veuen a la tele, al final, doncs, puguin donar fruits. El gran repte és trobar una vacuna universal que tingui capacitat curativa i preventiva alhora. La recerca se centra en trobar elements comuns en les variants víriques de la sida i en el disseny d'anticossos que siguin adequats per neutralitzar el VIH. Els darrers estudis científics han demostrat que una vacuna contra la sida és possible, però encara queda molt camí per fer. Hem iniciat el bon camí. Podríem dir que estem al principi de la fi, però molt, molt, molt al principi.